Només 2 minuts, perquè siguin 2:45 del matí, i és hora, com cada 2 setmanes, coincidint sempre amb dijous, de donar pas a l'univers zen de la nostra terapeuta. Perdonaràs, Montse, que posi aquest adjectiu de nostra, Montse Macanàs, qui ja tenim, com cada 2 setmanes, repeteixo, en directe en els nostres estudis. Bon dia, què tal? Molt bon dia, molt bon dia. Bé, avui per tancar temporada, per donar pas ja en aquest mes d'agost i esperar que després de l'11 de setembre reprenguem la temporada, entre cometes, normal de ràdio, en la que esperem poder tenir al nostre costat, com aquests últims mesos, perquè d'entrada nosaltres i de sortida tots els qui ens escolten puguin agrair tot allò que ens expliques. Doncs jo encantada, no sabeu com. Doncs escolta, quan dues parts estan tan d'acord, la cosa segur que funciona. Anem al tema d'avui que ens has preparat. De què parlem avui? Abans d'entrar, ja ho avanço, amb una meditació més llarga i extensa de les que fem habitualment. Sí, farem un palet més llarga. Si pot ser el doble, millor. Doncs ho intentarem. Anem ara ja a aprofitar aquests minuts amb el tema que ens tens a punt. Doncs jo avui us he portat una frase que no sé si alguna vegada vosaltres mateixos l'heu dit o heu sentit que algú ho diu, i és el per què m'ho mereixo. Si us adoneu, és una frase que té molta, molta força i que bé, o no la diem sovint perquè no ens en creiem mereixedors, o bé solem dir-ho amb la boca petita perquè comporta molt de pes, no? El fet de dir per què em mereixo alguna cosa, no? Per exemple, no sé, perquè em mereixo una copa de vi, això és fàcil, me sento i però clar, quan dic em mereixo unes vacances, per exemple, per mi sola, deixant enrere la família, els amics, deixant-ho tot i marxant un cap de setmana, m'ho mereixo? Aquí podem entrar en allò de que alguns pugui titllar fins i tot de ser una mica egoistes. Sí, quan jo sóc molt partidari o m'agrada molt dir que l'egoisme, quan és vers nosaltres, és generositat cap a un mateix. Estem d'acord. Sempre i quan des d'aquesta generositat no fem mal a ningú més ni perjudiquem a ningú més, sinó des del respecte i la llibertat sempre serem generosos. I entrem en aquell terreny, perdona'm, de que quan més bé estigui jo, més bé estaran tots els que m'envolten. Totalment d'acord. Seguim. Sí. Llavors, quan dic perquè m'ho mereixo, no des del càstig, perquè a vegades, no sé, m'he equivocat fent alguna cosa. Ostres, m'ho mereixo. Em mereixo això. Perdoneu, les coses del directe no sé com s'apaga. Evidentment. És un telèfon mòbil, com la gent que ens escolta haurà pogut endevinar. Els meus fills m'agafen el telèfon, posen l'alarma, ningú m'avisa, jo doncs no domino el tema de les alarmes, em perdonareu. Això passa... Suposo com molta gent de la meva edat. Fins i tot a la BBC, vull dir que no. Bé, doncs el que dèiem, quan diem perquè m'ho mereixo, no ho diem des del càstig, perquè també podem fer servir des d'aquesta vessant, no? M'he equivocat, doncs em mereixo que em passi això, em mereixo que no m'arribi això. Sí, sobretot en el meu cas a vegades doncs, ho trasllado més a la part negativa aquesta de, hòstia, m'he equivocat amb això, doncs m'ho mereixo per no haver abans, jo què sé, m'he equivocat en una cosa de la feina, ho hauria d'haver preguntat, doncs m'ho mereixo perquè no ho he preguntat abans. En lloc de donar-li una segona lectura, no? Exacte. Què passa? M'he equivocat. No he fet una bona previsió, potser no ho he comentat a ningú, he tirat pel dret, bueno, doncs quina és la lectura d'això? Què és el que no repetiré? I si ho repeteixo, no passa absolutament res, perquè quantes vegades a la vida ens anirem equivocant, però dintre de la mateixa equivocació la podem anar millorant i anar-la polint. Llavors hem de ser generosos amb nosaltres, hem de ser condescendents, hem de ser benevolents amb nosaltres mateixos i des d'aquí no diem el per què m'ho mereixo, sinó, bueno, no passa res, m'he equivocat, la propera vegada serà diferent, sinó que diem el per què m'ho mereixo quan jo sóc mereixedor realment d'alguna cosa i ho faig plenament convençut. Perquè quan dic m'ho mereixo amb seguretat i ho sento des del meu cor, des de dins, què estic implicant amb això? Que em reconec plenament, que sóc conscient de ser mereixedor de tot i de res, que m'accepto tal com sóc, que sóc llum i sóc amor, amb els pros i els contres, i els defectes i les virtuts, que confio i crec en mi malgrat les meves imperfeccions, i que em mereixo estimar, ser estimat i ser feliç. Aquesta última frase és la conclusió, jo diria que total i absoluta, on hauríem d'arribar sempre
amb el mereixer estimar, mereixer ser estimats i sobretot ser feliç. Mereixen ser feliços. És que és una frase que sobretot la utilitzen moltament els anuncis, no sé si l'heu sentit, porque me lo merezco, però en realitat la diuen com d'una manera molt, molt frívola. Sí, molt superficial. Llavors, clar, nosaltres et quedes amb això, perquè clar, tenim molt de referent a la publicitat de la televisió, estàs allà sentat i allò va entrant i va fent, no? I llavors quan realment la dius amb força de causa és quan t'has d'aturar i observar i dir realment m'ho mereixo? Doncs clar que sí. Per què no m'ho he de mereixer? Per què no m'he de mereixer doncs, que em toqui un premi? O per què no m'he de mereixer doncs, que una persona em faci un regal? No sé si us passa a vegades, quan algú us dona una cosa perquè si és... No cal, i per què? Quan és al revés i jo ho faig, tinc ganes aquella persona obrir els braços i que ni se li acudeixi dir que no ho vol o que no ho necessita. I ara, fins i tot ens podríem indignar. Ara, quan és al revés i quan algú ens ve amb els braços oberts i ens ofereix, o ens conviden a sopar, o estàs per una Coca-Cola i et conviden, o algú et diu, ja et regalo aquest llibre que et faria il·lusió, llavors de cop i volta és, no cal, no t'amoïnis. I per què? Sovint hi ha confusions en aquest aspecte i sobretot quan es produeixen, si m'equivoco em rectifiques, en les relacions entre ambdós sexes i en el tema del masclisme i del feminisme, quan un home fa aquest obsequi de tot cor, amb ganes de fer feliç a l'altra persona i de vegades també, no sempre, s'interpreta com un exercici de superioritat o de masclisme. O de que estàs buscant alguna altra cosa. Exactament. Clar, normalment, pel mateix fet de que a vegades no ens en creiem mereixedors o ens sembla que allò no ens toca, doncs anem a buscar com, i per què m'ho regala? Clar, no toca ara, no? És com, i això? Llavors vaig a buscar una com no sé, els 5 peus al gat. Una interpretació, no? Sí, la ment entra aquí, no? I et fa anar, et fa dubtar, et fa fins i tot buscar inseguretat, no? I dir realment per què l'interesso jo en aquesta persona, quan sense anar més lluny simplement potser l'has ajudat, o ets una persona doncs, molt agradable, li deus oferir potser un somriure cada dia. Sí, li caus bé, en definitiva. I n'està molt agraït. No es necessiten més arguments, tampoc. No, però aquí la tendència és, i vols dir que no vol alguna altra cosa, però tant un home com si és una dona. Exactament. I què busca? Perquè clar, coses allò que diuen, les coses així perquè si no venen, no? Allò que duros a 4 pesetes no existen, no? Doncs hem de pensar que sí, no? Hem de pensar que sí, que hi són i que ens els mereixem els duros de 4 pessetes. Efectivament. Entrem ja avui, si volem fer les coses amb tranquil·litat, en aquell període en el que, si des del control de so en Gabriel ens deixa anar aquesta música que ens ha d'acompanyar, podem efectuar aquest exercici una mica més llarg i extens, donant temps també que la nostra companya Irene Gil s'incorpori a l'interior del nostre locutori, perquè, com és obvi i obligat, ningú de l'equip es pot perdre aquests propers minuts de meditació que ens planteja i ens inicia ja la Montse Macanàs. Doncs vinga, som-hi. Tanquem els ulls, deixem sentir les plantes dels peus plenament recolzades damunt el terra. Deixem sentir els talons, les plantes i els dits dels peus reposant sobre el terra. I reposem també la nostra esquena al seient de la cadira o del sofà, sense deixar-nos caure, sinó que lleugerament tirem el cap una mica amunt, com si un fil transparent o invisible ens estirés de la coroneta, de la part alta del cap, i ens unís amb el sostre. La barbeta la deixem lleugerament endins, és a dir, buscant una miqueta el pit. Deixem caure una mica el cap i relaxem les espatlles, obrim el pit i deixem els palmells de les mans mirant amunt, recolzats damunt la taula, damunt la falda, on estigueu còmodes. I des d'aquí comencem a inhalar i exhalar tranquil·lament, pausadament. Sentim quan a l'inhalar
un aire fresc, dolç, pur. Entra pel nas, baixa per la gola i arriba als nostres pulmons. Els sentim plens d'aquest aire que ens renova per dins. I imaginem com aquest aire s'estén més enllà dels pulmons i es va escolant per entremig dels òrgans, dels ossos, dels músculs, de les artèries i les venes, i va omplint tot el nostre tronc, les cames, els peus fins la punta dels dits, els braços, les mans, fins la punta dels dits també. La sentim en el coll, la sentim en el cap. Aquest aire fresc, pur, renovador, omple tot el nostre cap, la cara, el nas, els ulls, les orelles i la boca. I seguim inhalant i exhalant. I aprofitem ara que aquest aire que ha entrat al nostre interior és tan fresc que ens mostra tot allò que hi ha dins nostre i que no ens cal, que no necessitem. Som capaços de reconèixer el dolor, les angoixes, les pors, les inseguretats, les pèrdues, tot allò que no ens cal i no necessitem. Ho exhalem, ho deixem anar quan traiem l'aire i ho enviem a l'univers perquè ho transmuti en llum, en pau i en amor. I seguim respirant, ara cada cop més alliberats, a la part que el nostre cos físic està cada cop més i més relaxat, més i més deixat anar. Sentim com pesa el nostre cos i la nostra respiració es fa cada cop més lenta, més tranquil·la, més pausada, més profunda. Deixem anar cada cop més el pes dels peus i les cames, el pes de tota l'esquena, el pes de les costelles, dels abdomen. Deixem anar també el pes dels braços, de les mans, i deixem anar el pes del cap, alliberant les mandíbules, la llengua, el nas, els ulls, les parpelles, les celles, el front, les orelles. Tot el nostre cos està cada cop més i més i més relaxat, alhora que la nostra respiració és cada cop més tranquil·la, més calmada, més lenta i més profunda. I des d'aquí, des d'aquesta calma, visualitzo una gran pradera verda al meu davant, una extensió enorme de gespa, i al fons s'uneix en una línia molt fina a l'horitzó amb el cel. Al nostre davant unim el verd de la gespa i el blau del cel i sentim l'escalfor del sol i la brisa del vent tocar la nostra pell, bellugar els nostres cabells, i podem sentir també com allà lluny un riu baixa brau. Podem sentir el soroll de l'aigua com va baixant de dalt a la muntanya i busca el mar. I els núvols blancs es belluguen lentament per sobre nostre dalt del cel. I sentim també els ocells piular. Només calma, tranquil·litat i bellesa al nostre voltant.
la bellesa de la natura. Veiem també que van començant a créixer d'aquesta gespa, van sortint petites flors de colors, van brollant del terra i podem olorar aquestes flors. Ens arriben olors de rosa, de llessamí, de magnòlia, olors intenses, olors dolces, que ens acaronen i que ens omplen per dins. I ens deixem fluir i gaudim d'aquesta bellesa que ens envolta, sense oblidar que nosaltres també som bellesa. Avui gaudint amb més intensitat que mai d'aquests moments tranquil·litzants, moments de meditació que ens proposa la Montse Macanàs en cadascuna de les seves intervencions en el temps de l'univers zen a mig matí. Quina diferència, Quan és una mica més llarg, Tant, vull dir, com ho notem, No sé si els companys estaran d'acord o què, però... Completament. Sí, sí que es nota, sí. Doncs, Montse, una vegada més, gràcies per compartir amb nosaltres aquest temps teu. Hi ha oients que ens fan arribar les seves impressions de que ho reconeixen i t'ho agraeixen també. Me n'alegro molt. Esperem al setembre per tornar-hi. Ara només desitjar-te doncs, un bon estiu, un bon mes d'agost, i que també, de ben segur que ho necessites, puguis carregar bateries. Com vosaltres, sí, us desitjo també bones vacances i que recarregueu bé les piles. Recordeu aquestes petites meditacions que podeu trobar al meu Instagram, si les podeu seguir i fer-ne una cada dia, jo crec que us ajudaran. Montse Macanàs, et troba la gent que et busqui on? Doncs al Facebook, a Montse Macanàs Terapeuta, o a Instagram, també Montse Macanàs Terapeuta, o al 639 74 6460, que en el meu espai doncs, també faig meditacions i treballo la respiració i treballo les emocions i el que faci falta. Ja ho sabeu, disposada de Montse Macanàs a atendre tot allò